Es trobem des de així, de Roca Kuiper, en els festers i festeres de Sant Antoni, Abat, fent aquest document gràfic per a que tingueu totes i tots possibilitat de poder veure un acte concret portat endavant el dissabte 27, no? Per la nit, com és la foguera, la cremada de la foguera. Com som sabedors, porten tot el cap de setmana en actes. Dissabte per el matí, jocs infantils. A les 2:30, repartiment de caldera. Ara a les 7, la cremada de la foguera, un xicot de Castellet. Recordeu que demà per el matí estarà la solemne missa i, com no, pues, la benedicció de tots els animals. Van a pegar-li foc a un xicotet castell i a continuació la traca portarà el foc a la foguera. La setmana passada, com recordeu, es va celebrar a Meliana i aquest cap de setmana així a Roca i Kuiper, festers i festeres de Sant Antoni Abat. Pongan el mismo tema por última vez. Dame la mano y bailamos por última vez. Yo de bajar del aeropuerto y destruir ciudades, pero cuando te veo el aire se me sale. Y mi plan también, a mí hoy no me voy a portar bien. Ella con su friends y yo con la mente, por siempre yo no me importa contra quién. No falta mirada por ahí que me ven. Yo sigo fumando todo mi vida le den. Me lo piden again, baby, I don't give a fuck when it walk with them. No quiero ser descortés, mami, solamente quiero que me descontes. Si venís pa' acá, tú ves, so clean, so fine, so fresh, so clean, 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 so fine, so fresh, no text. Porque entran con la cuando otra vez son 10. No sé dónde te escondes, pero lo único que... Ara, després de Castellet i del foc a la foguera, tindrem a nosaltres i per a vosaltres a festers i festeres de Sant Antoni Abat 2024 Roca i Kuiper. Com sou sabedors, tant Roca és pedania de Meliana com Kuiper de Folles. I així, amb la germanor de fer conjuntament la festa de Sant Antoni Abat. El dissabte carregat d'actes, aquest matí, com han dit, jocs infantils.
a les 2:30, si no recordo mal, ha sigut el repartiment de les calderes. Ara estem així a les 7 de la vesprada, a punt del castell, pegar-li foc a la foguera. Després hi ha un repartiment de cacaus i tramussos i beguda. I demà diumenge la solemne missa i després el que és la benedicció dels animals. Pasarte en la borrachera, tatuarte la Biblia entera no te va a ayudar. Olvidarte de un amor que no se va a acabar. Puedo estar con todo. Recordeu, Televisió Meliana, la televisió del teu poble. Puedes acercar, volver a la cara. También me sé portar como si nada me importara. Que ya no siento nada, ya no te haga idea. Decir que no me quieres tener algo que te crea. Ay, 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 muchacha. Me pasa el tiempo, todavía me dominan esos movimientos. Ay, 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 mi cielo, el amor me está doliendo. Salir con cualquiera, pásate la borrachera, tatuarte la Biblia. Y aunque tu nombre no me lo sé, igual de ti yo me envicié. ¿Dónde estás? Dime. En no res, li peguen foc. Després de pegar-li foc a la foguera, cacaus, tramussos i beguda per a totes i tots els assistents. Se dice que me está traqueando y yo sigo aquí escondida con el detective indagando, pero yo estoy fugitiva. No, pero cuando tú llegues yo me voy por Argentina. Tú no entiendes que todo lo que piensas termina. Esto no fue una luego fue una despedida. No estoy arrepentido. Sí. Bueno, anem a pegar-li foc a la foguereta. Que comuniquen per la... Sigo buscando
Y no estaba contigo, y ahora no te consigo. Mamacita, ¿dónde estoy escondida? Hablando y te busqué, dicen que la conocía, pero no te deja ver. Que no te estima de nadie, y soy yo los culpables, por eso me se fue. Sigue buscando la y yo feliz corriendo por los parques. Si me encuentro por ahí, dijeron que te vi cuando entonces terminó. Sigo buscando mi ley, preguntando por ahí, en los bares de Madrid, pero allá tampoco yo tengo seguir. Yeah, baby, Amb la quantitat d'humitat que hi ha aquesta nit, hi haurà que alimentar un poc per a poder fer possible. tengo la funda preparada para gastar, Però es farà possible. que me acabo de comprar y tengo la baby que me vino a visitar, con una nota que no la deja pensar, ella vino a vacilar, solo quiere bellaquear, tiene todo de fumar y por eso la invité. La botella la mueve, toda se la va a beber, ella le llegó hasta aquí. Dice que no va a dormir, va a bailar hasta morir, porque el novio la dejó. Ese bobo se rodó, porque ahora la tengo yo. Dale a Ahí vem els festers i les festeres. Sant Antoni Abat, Rock Aquifer 2024. La foto de rigor abans de pegar-li foc a la foguera. Si no, queda res. Ya empezamos con la A, Ave María, lo buena que estamos, me dan ganas del túnel acá. Es que tú tienes algo delicioso, dichoso todo el que te ve. Y si me da otra noche te voy a llevar ante la vida. No hay ninguno como yo, pero nadie como tú. Aquí todo el mundo sabe que ella vino a vacilar. Solo quiere bellaquear, tiene todo de fumar y por eso le invité. La botella de Moët, toda se la va a beber, ella le llegó hasta aquí. Dice que no va a dormir, va a bailar hasta morir, porque el novio la dejó. Ese bobo se dio, porque ahora la tengo yo. Dale a mandarle la Vale, bo.
charro, Rocky del Río, una porquería. Yo un campeón, Rocky Marciano, Rocky Balboa, Rocky Balbía. Tengo la ruta, tengo la vida, sí, tengo la vida. Los gatos de noche pasando el día. Tanta plata que me gusta que me choquen, pero se le meta que está el frío, ya. Lo que están en el tamal con 200 cueros. De los zapatos se mama el bicho en el cielo. Lo que tira el 500.000 en el putero. Por eso termina mi vuelta cero. Por eso tú estás 101 en el top 100 y yo estoy primero. Ya no son raperos, ahora son bocateros. Más que tú estás cobrando mi barbero. Chingando y viajando en el mundo entero. Bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Primero llego a Betapen, después llego a Checo. Si Pablo me viera, mira que soy un berraco. Ustedes hablando mierda, no me por el monaco. Bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Están hablando solo, están hablando con el eco. El signo del dinero es mi nuevo zodiaco. Prende un puro, la familia está molando. Los carros de fuego no son tan rápidos en persona. Sofía Vergara es linda, pero es más rica en persona. Lo que tú hagas a mí no me impresiona. Es como meter un gol después de Messi y Maradona. A ti no te conocen ni en tu barrio. Ayer estaba con la Bel, también contigo. Que me preguntaron cómo me fue en los estadios. Hablamos de la familia y temas de millonarios. Digo, Porque el agua está en conexión y te pega por... Siempre a la base, a la base. Otra vez me criticaron y ninguno me importaron. Yo sigo tranquilo en la mía, Dampito, Dambena de la pica, el Jornero no me niega. Para sacar todo el campo que quería meter. Pa' mi cono, los pompis y los frenos. Y a mi aire el único 40 sin los frenos. ¿Pa' qué? Pa' que se estrelle, pa' que se mate. Rojo, blanco, negro, mate. ¿Cuál tú quieres? ¿Pa' qué? Pa' que se estrelle, pa' que se maten. Que pa' descansen, yo sigo en el yate. Ey, bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Primero llego Betapen, después llego Checo. Si Pablo me viera, dirá que soy un berraco. Ustedes hablando mierda, lo mío por Monaco. Bebiendo mucha champaña, nunca estamos secos. Están hablando solo, están hablando con el eco. El signo del dinero es mi nuevo zodiaco. La familia estamos. Espera, nada, que China, me ha dicho este chico es que es China Pompero y yo no, papá. No vuelvo perro del cable bañevo que después te va a agarrar igual. ¿Qué tío, puto momento? Rápido llega y rápido te va. Entra por delante pero sale por atrás y mami, no quiero que quedemos casi. Contigo siempre quise mover en la cama. Me da que recuerdo terminamos pao, pero tú siempre pendiente a ver lo que los demás. Nadie que me lo haga así. Y aunque lo hubiera no quisiera que fuera nadie más. Si te olvidas de lo que se suelta en una habitación. Tu cuerpo con el mío me combina de una manera que ya no la noche para relación y todo sin meter el corazón. Ya no está tan chula, a la no le dice cómo no se cura. Pero cuando tú le ganas todos saben que la cura. Te lo voy a caminar para que te ayuden. Vale. Ya no me sirve para hacerlo totalmente. Caliente pero el corazón quería quemarla. La calle para el hotel para hacerte mi ritual. Que tú tienes el poder para jugar con mi mente. ¿Cómo se siente? Sabiendo que de todo soy el diferente. No fuma pero es una persona saliente. A ver si te olvidas de lo rico que se siente en mi habitación. Tu cuerpo con el mío, me combina.
siempre pinto de tu tira a la playa. La confianza aquí no falla, te pediría de rodillas que tú te vayas. Que no me cuenta cuando tengo un toque. Mira lo que va a pasar a mí. A mí en cosilla no te fallaré. Tu familia mi cabeza la se cae, yeah. Cada vez que te veo siempre me pasa lo mismo. Rápido llego y Cuidado, te Tete. va. Intento por adelante pero sale por atrás, sí. En la cama me pierde cuando terminamos paro, pero tú siempre pendiente a ver qué opinan los demás, no hay nadie que me lo haga así. Yo que lo hubiera, no quisiera que fuera de mí. Parece que olvidaste lo rico que se siente en mi habitación. Tu cuerpo con el mío, my combinando una manera que pena. La luz Vale, vale, a mañana, a mañana. No sé cuánto durará, yo sé que nadie como tú durará. No sé si la veo bailar. Puede ser pasajero, vive del extranjero, disfruta el momento, viendo la haciendo dinero. Pero no tiene tiempo, pegando a seguro que pasajero siga aquí, viendo casi rozando, siempre al pie. Y la ver conmigo va a así. Todo me dice que sí, yo la tengo. Ay, gracias. Estoy chelando. Thank you.
Ara en no res estarem amb festers i festeres de Sant Antoni Abat Rock Aquifer 2024. Que nos parlen, que nos comenten com estan portant tant el dia d'avui com el que queda per el dia de demà diumenge. Recordeu que el dia d'avui s'han fet jocs infantils aquest matí, després el repartiment de la caldera, estem pegant foc a la foguera, després de la foguera hi ha un repartiment de cacaus i tramussos i beguda, disco mòbil, com no, i demà per matí pues, la solemne missa i la benedicció dels animals. Sí, estem bé? Tranquil·la. Exacte. Res, ens trobem amb Raül, la Paula, fester i festera de Sant Antoni Abat 2024 Rock Aquifer, n'hi ha que dir ben clar, no? Correcte. Estem en un cap de setmana d'origen, intens. Aquest matí hi ha hagut les seves accions, també el que és dels menuts, les calderes, ara la foguera, el que queda demà, no? La bendició i la missa solemne també abans. Correcte. Conteu-nos un poc com porteu tot el trejimeneje per portar este cap de setmana
tant per gent de Roca i Kuiper com per que puguen venir de Meliana o de Follos. Pues bueno, pues això és una tradició de tota la vida. Jo sóc d'ací del barri i la veritat és que és una festa que és molt familiar, no? Perquè bueno, se junten sobretot la gent d'ací, de la zona, i és una festa, pues, ja t'he dit, familiar, perquè els animals, que són els protagonistes, no?, de Sant Antoni, pues, venen, tots els xiquets van en els seus animals, a beneir-los, i la veritat és que és molt bonic, no?, veure aquesta situació, no?, en la família, en els seus animalets, per a fer la bendició, i damunt, pues, nosaltres com a festeros pues, intentem que la tradició continue i que, bueno, pues, que els actes que sempre s'han fet així pues, se facin rigorosament en aquest aspecte, no? Perquè sempre tenim un dia per a xiquets, que és avui, i per la nit tenim la foguera i bueno, pues, ara la gent pot menjar un poc de cacau, olives, bueno, fer així com si fos un berenar sopar i en musiqueta per passar la velà. I demà pues, hi ha la bendició dels animals i bueno, pues, això, i la missa que has dit, i bueno, pues, en un ambient pues, molt, ja t'he dit, molt familiar, la veritat. La veritat que no podem fer en directe, però sí que volem saber el registre de lo que passa i que qualsevol pugui veure en qualsevol moment. Una cosa és evident, no? No és fàcil portar endavant tot el que desenvolupeu i tot el que costa això, no? Tingueu que fer la festa conjunta perquè és de Roca i Kuiper, per supost, però, clar, com se n'ebreu, com se desenvolupeu perquè cada setmana és que tan lluent com està quedant? Pues la veritat és que els festers sempre eixim per colles, som amics de tota la vida, des de que érem menuts, i la veritat és que és una manera de tornar-se a juntar, de tornar a fer festa en els xiquets, ells ho passen de categoria, i nada, la veritat és que és molt tradicional i tampoc és un poquet d'esforç durant tot l'any, però este cap de setmana és intens, ho passes en amics, en família i en la gent del poble i la veritat és que molt a gust i l'esforç val la pena. És una realitat, no?, perquè no és fàcil, però has dit una cosa que és significativa, no? La colla, són colla que se tornem a reunir, no? Són coses que, no, nos apleguem molt més dins, no? I sobretot l'ambient que viscau i que conviviu dins del sacrifici del treball que porta és reconfortable, no? Exacte, sí. Nosaltres, per exemple, se coneguen de sempre, de tota la vida. Per tant, és una manera, com diu ella, de tindre sempre el contacte, no? I a través d'esta festa, que damunt la exposes a tot el poble, pues damunt pues, estàs en els teus amics de tota la vida, saps? I nosaltres justament som una colla de sempre, que se coneguen de molts anys. I bueno, pues, això també fa molta pinya i bueno, pues, s'entenguem molt bé a l'hora de fer les coses i bueno, pues, la il·lusió sobretot que se fica i damunt ho fas per el teu poble perquè ja t'he dit que estàs així tota la vida i el que vols és fer i continuar en les tradicions del poble i esta tradició és molt bonica, la veritat, per lo que t'he dit antes, per lo que t'ha dit Paula. Per festa. Per festa i això, i la familiaritat que té esta festa. I això, pues bueno. No, la veritat que veiem que està ple de gent, joventut, però que tinguem entès fins les altres colles d'anys passats també ven a compartir. La veritat és que les colles d'amics són dies de reunir-se, demà dinen tots junts, avui han dinat tots junts i és una manera de reunir-se i de tornar-se a reencontrar i vamos, de fer un poc de festa i que aquestes coses se mantinguen i no se perguen. Jo vaig a dir una cosa que potser políticament no és molt correcta, no? Però què podíeu fer èmfasis del barri de Roca i Kuiper dins de la recidivitat que ha tingut al llarg del temps, que ho estem veient en un tren que partís per l'habitat del barri, no? Què us agradaria fer o fer èmfasis o fer lluentor de lo que significa la idiosincràsia, la entitat de Roca, Kuiper, com a pedanies que són de Follos i Meliana? La veritat és que Roca perteneix a Meliana i Kuiper perteneix a Follos, però nosaltres sempre s'havem considerat un barri. O sigui, Roca i Kuiper per a nosaltres és Roca Kuiper i no la distinguim entre dos, com aquell que diu, no? Nosaltres sempre hem sigut un barri, les festes les hem fet entre
les dos, entre Roca, entre Kuiper, i vamos, i continuarem aixina perquè som Roca Kuiper. Això ja fa molts anys, el tren està así de tota la vida. O sea, yo, mis abuelos convivían así en la casa vella, quan passava el tren se me echava tota la casa. Vull dir, hem viscut en el tren i no, vull dir, no és un hàndicap per a mi, per lo menos no és, però el que ha dit Paula és aixina. Això lo bo que té és que se conserva una festa d'un barri que realment no és un poble, no és el mateix que ser el poble de Meliana o el poble de Follos, on viu molta més gent, així som uns quants i s'està conservant esta festa que és complicat perquè hi ha menys gent i està un poquet apartat de lo que són els pobles, però bueno, però la tradició que hi ha darrere nosaltres l'estem conservant en aquest aspecte, no? I la potenciem i per tant al final continua un poc això, no? Pese a que és xicotet, però bueno, però és gran, és una festa prou gran perquè la gent la coneix i de tota la vida Roca Kuiper ha sigut un punt, vamos, de Sant Antoni, per exemple, ha sigut sempre un punt molt conegut en tota la zona. Molta gent sempre. I les festes d'ací se poden considerar molt familiars. O sigui, nosaltres se juntem en més menuts, més majors, se junten totes les colles, tragam tot al carrer i compartim en tots. La veritat és que són unes festes familiars, diria jo. No, és una realitat, no? Per a mi és una manera de fer-se sentir també com a barri i que el barri està viu, per supost, no? I agrair pues, que hi ha aquesta predisposició, gent jove, com vosaltres, en què feu que la festa continue i que les tradicions no es perguen, i més a un barri com és el de Roca i Kuiper, en aquesta idiosincràsia que és l'horta, no? És una identitat que se mescla en l'horta, no? Per supost que vindran a la bendició molts de tota la contornada, com dius. Sí, l'any passat és que plogué i no vingué molta gent, però esperem que demà sí que la gent s'anime i jo crec que sí que n'hi haurà bon d'ambient i molta influència de gent, molta afluència de gent i bé, jo crec que estarà bé. Per festa i per poble. Molt bé, així estem. Pues moltes gràcies, us dirigem el millor i a gaudir de la festa, eh? Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Gràcies.